ports i trens d'alta velocitat. Necessitem aïllar Catalunya, aïllar Madrid i tots els focus de més risc. Cal tancar fronteres. Es necessiten mitjans de protecció i suport als equips mèdics i d'emergències i cal que es puguin fer proves generalitzades i universals. Les mesures anunciades pel president del govern espanyol ahir no són suficients. No serviran per aturar el contagi del virus. Cal restringir d'una manera dràstica la mobilitat. S'han de suspendre els moviments que no siguin per a la compra d'aliments, de productes farmacèutics i de primera necessitat, així com la prestació de serveis essencials. Acabem de celebrar la reunió amb el president Sánchez, el lehendakari Urkullu, els presidents Ximo Puig i Francina Armengol, el president de la Junta i els presidents autonòmics de tot l'Estat espanyol. Els he explicat que a Catalunya hem estat treballant des del primer moment amb responsabilitat i amb decisions reals, sovint dràstiques, per garantir la salut i el benestar dels ciutadans i amb tota la lleialtat i col·laboració amb tothom. I per això he de lamentar que davant d'un repte tan colossal, en lloc de buscar la col·laboració i l'acord, s'hagi optat per la imposició i la confiscació de competències de Catalunya. Consti, doncs, el nostre rebuig a aquest decret tal com s'ha redactat. Com pot ser que no s'hagi comptat amb nosaltres per dissenyar aquest nou dispositiu? Com es poden trencar així les confiances? I això ens preocupa molt. L'estat d'alarma s'hauria pogut posar al servei del combat de la Generalitat i de la resta de governs contra el coronavirus i, en canvi, es posa al servei d'una antiga idea d'Espanya i d'un pla de mesures insuficient i ineficaç. La Constitució no és un fàrmac contra el virus. Cada minut que passa sense confinar les persones a casa seva és un minut que passa a favor del contagi i de l'expansió de la malaltia. Les mesures que ha aprovat el govern espanyol ja fa dies que s'apliquen a Catalunya, però cal anar més lluny. Cal ser més valents i dràstics si volem frenar l'expansió exponencial. Ja no som en fase de contenció, sinó de mitigació. Ja no som capaços de seguir les cadenes de transmissió, allò que en diem la traçabilitat. I ara cal que no hi hagi més contagis ni més contactes. Tothom s'ha de quedar a casa. Les demandes que van fer divendres al govern espanyol per aturar l'entrada de ciutadans per tren d'alta velocitat, ports i aeroports no han tingut resposta. I insisteixo, cal tancar les fronteres i prohibir els moviments entre territoris. Davant d'aquesta situació i de la resposta insuficient del govern espanyol que avui ha reiterat el president Sánchez, demano als ciutadans catalans que prenguin la iniciativa. Fem de la lluita contra el coronavirus una lluita compartida, cívica i solidària. Us demano que us autoconfineu tan aviat com sigui possible i que només surtin a treballar els sectors de l'alimentació, de l'atenció i assistència sanitària i els serveis essencials. Qualsevol prevenció és poca en un moment d'emergència greu com l'actual. Per això he donat instruccions al conseller Puigneró d'emetre una comunicació perquè els funcionaris de la Generalitat es quedin a casa, exceptuant els sectors imprescindibles que he explicat. També he demanat al conseller El Homrani i a la consellera Chacón que parlin amb patronals i sindicats per poder implementar el confinament domiciliari. I per això he exigit al president Sánchez un paquet de mesures compensatòries, però cal cessar ja tota activitat que no sigui imprescindible i essencial. Hem d'aturar tota activitat que sigui prescindible per poder atendre allò que és realment imprescindible. Deia també que cal un xoc econòmic urgent des del govern espanyol. Així ho he exigit a la reunió de presidents d'avui. Si es van dedicar 60.000 milions d'euros a salvar la banca, ara es tracta de salvar les empreses, els treballadors i els autònoms. No hi pot haver límits a l'esforç, ni en l'import ni en els terminis que s'hagi de fer. He demanat actuacions contundents en els següents àmbits. Primer, suspendre els terminis de pagaments de tributs, cotitzacions de la Seguretat Social, quota d'autònom i ampliació dels venciments. Segon, establir una indemnització als treballadors autònoms. Tercer, mantenir la remuneració dels treballadors que s'han de quedar a casa. Quart, establir noves línies de crèdit sense límit de liquiditat. Cinquè, assegurar que els ERTE no impliquin una pèrdua retributiva pels treballadors i que no consumeixin l'atur.
suspendre els terminis de pagament d'hipoteques i subministraments i, finalment, sobretot, assegurar que aquestes mesures arribin prioritàriament a les pimes, als autònoms i a tots els sectors més afectats. Benvolgudes i benvolguts, us demano a tots els ciutadans, treballadors i empresaris, un acte de responsabilitat i de generositat, un compromís cívic i solidari. Hem de fer una aturada de país solidària. Cal aturar el país amb la força de la nostra solidaritat. Per fer possible aquest confinament, també he demanat al conseller Buch que els Mossos garanteixin el bon funcionament i compliment d'aquesta aturada solidària de país. Voldríem que aquest confinament total s'apliqués a l'Estat espanyol i a tots els països afectats amb coronavirus. El govern espanyol ha d'impulsar i impulsar i imposar, perdó, mesures que vagin en aquesta direcció i no ha de permetre l'èxode dels ciutadans de les zones més afectades, inclòs a Catalunya. Tot plegat és una greu irresponsabilitat tenir en compte les situacions que ens trobem i de les previsions preocupants d'allò que ens podem trobar els pròxims dies. I tanmateix, ens en sortim, ens en sortirem. Guanyarem la lluita compartida i solidària contra el coronavirus. La Generalitat és i serà al costat de tots vosaltres, al costat dels ciutadans. Volem fer allò que sigui millor i més segur per tots vosaltres. Només aquells que s'atreveixen a tot poden aconseguir-ho tot. Fem-ho. No serem darrere del govern espanyol. Serem al seu costat, al costat dels governs balears, valencià, basc i de la resta de governs. I sobretot al costat de la gent, perquè això va de salut i de vides i no de proclames patriòtiques caduques. Va d'una actuació eficaç i no d'una imposició centralista i autoritària. La gent vol solucions i una actuació contundent i no recentralitzar ni liquidar la bona feina feta des del govern de Catalunya. Hem fet la feina que calia i estem decidits a continuar-la fent amb la col·laboració de tots els catalans i catalanes. El govern de la Generalitat continuarà prenent decisions, les que considerem més oportunes i necessàries, guiats per les persones més expertes sempre i pensant en la salut i la vida dels ciutadans. És l'únic que ara mateix importa, la salut i la vida de les persones. No podem esperar decisions que no arriben. Prenem la iniciativa, fem els passos que calgui. Si tinguéssim les competències plenes, no hauríem dubtat ni un moment a actuar amb la màxima contundència. Us demano, doncs, que no deixem passar cap oportunitat per derrotar aquest virus que avança sense aturador. I acabo agraint novament la feina de tothom, la comprensió, la solidaritat i la lluita compartida contra la pandèmia del coronavirus. Moltes gràcies.